per a bons oficis, la mort el va anar a cercar. I la seva ànima cap al cel aquí a reposar se'n va anar, pensant a la fi que en pau descansaria i que el cel a la glòria hi seria. Una vegada en àngel compartit, li calia doncs una cosa, aprendre a volar. No era tan fàcil, Àngel de les ales de pluja, ajuda'm a burlar la prohibida resposta que voltes em faig. Quan les aceres s'omplen de flors, sagnades de tristesa. Tots dos sabem que la vida és moviment mortal i que un acaba en res. De fet, ja ben poca cosa som després d'haver nascut. Perquè Àngel cal ser algú en aquesta fugaç vida o cal simplement somiar ben despert, fins i tot més enllà de la mort. Tot flueix. Heràclit del Fos així ho va dir. I potser era i és l'única veritat que ha existit mai i sempre. Després els sofistes es van centrar en la veu del gran Sòcrates el savi, que entre altres coses va dir que només sabia que no sabia res. I es va quedar tan ample. Amb això va demostrar que la vida era lliure moviment. Però els jutges es van molestar i amb cubata de cicuta el van convidar. Que generosos! Viva! Senzill com l'aigua, que s'evapora en el temps, en el seu trajecte circular. Senzill com la velocitat sàvia dels cargols, en el seu peregrinatge cap a la muntanya. Senzill com els dies que venen, com els anys que pugen de les nostres mans. Tan cansades de dir sempre que sí. Senzill com les passes que es naufraguen a diari per un espai completament nou. Tot és moviment, fins i tot el que aparentment no es mou. Sí, tot és moviment, fins i tot la tasca més feixuga. La nit
ja somia dia a dia desitjos tenir per estimar daurats impossibles fusionant cossos en ànimes i així fer moure el moviment el guió que ja s'escapa de tot rovellat argument.